Hem fet un seminari de 3 sessions per parlar del tema de participació que al final de la xerrada d'avui farem una presentació de les conclusions d'aquest seminari, encara que siguin una mica provisionals, però farem una presentació d'aquestes conclusions. Aquest seminari, que té el nom genèric de Repensem Sabadell, i en particular Repensem la participació, ja indica que el que volem fer com a Universitat Popular de Sabadell, que cada any farem un repensar qualsevol tema. Ha sigut aquest any el del tema de participació, perquè era un tema que estava molt a l'hora del dia, però l'any que ve pot ser urbanisme, repensem l'urbanisme, repensem la cultura, repensem temes diversos. O sigui, estem en temps de canvi, estem en temps de qüestionar el que és evident, i d'això es tracta una miqueta, de buscar persones, de debatre, de crear un marc també de discussió sobre el que fins ara era evident i que en aquests moments no ho és tant. A més, sobretot tenint en compte els resultats que han donat a la societat, o sigui, aquestes coses tan evidents. I tenim com, per exemple, el tema de la corruptela. Dir-vos que per parlar, o sigui, que aquesta sessió el que intenta fer ara, el que intentem fer avui és explicar per què va sortir aquest tema de repensar. Llavors, per entendre per què va sortir aquest tema de repensar, és una miqueta valorar la situació política a nivell de Catalunya, a nivell de l'Estat, inclús a nivell internacional, però avui no arribarem tan lluny, sinó que únicament arribarem als temes més concrets i en particular al tema municipal, de com s'han produït uns fets que ens anima i ens il·lusiona perquè creiem que són fets que poden ajudar o pot ser un punt d'inflexió perquè la cosa funcioni cada vegada millor. A partir d'aquesta visió és el que va néixer la idea de fer el repensar aquest. És possible canviar les coses, és possible qüestionar l'evident i anem a repensar les coses. En particular, per fer aquesta introducció, aquesta mica d'anàlisi sobre la situació que ha possibilitat aquest tipus de seminaris, comptem avui amb la Gemma Ubassar, que és doctora en politologia, és professora de Ciències Polítiques de la Universitat de Girona i a més és col·laboradora, participant en diversos com contemporanes, a la RAC, o a Catalunya Ràdio, o diferents puestos, i ha fet diversos escrits i diverses col·laboracions amb diverses revistes. I per això tenim a la Gemma i senzillament, quan vulguis, pots començar. Molt bé, gràcies. Primer de tot, gràcies per convidar-me a estar aquí en aquest seminari que pintava molt bé. O sigui, aquest seminari amb aquestes 4 sessions que jo crec que les 3 sessions anteriors han sigut tot un luxe. Avui ja la tancarem. No, però primer de tot això, moltes gràcies. I després, quan el Manolo em va dir, fes una presentació sobre la relació entre la participació, la política, el moment actual de canvi, dic, ui, que complicat. Per tant, aniré estivant alguns fils amb la idea més que res de deixar qüestions sobre la taula que després, també amb el que portarà la Glòria, puguin servir una mica per generar més preguntes que respostes. Una mica el Manolo em deia, la situació de canvi actual. Partiré d'aquí i aniré tirant una mica enrere. Crec que des de diríem 2010 identifiquem que hi ha moltes coses que estan canviant. Jo diria des del 2010 s'identifica una crisi dels consensos de la transició, uns consensos que han estat vius durant, diríem, més de 3 dècades, però que comencen a esgotar-se i es veu de manera clara ja a partir del 2010. Però no només consensos a nivell de l'estat espanyol, sinó també consensos més internacionals.
consensos que des de després de la Segona Guerra Mundial, el pacte que alguns anomenen keynesiano-fordista, el pacte que crea l'estat del benestar, doncs també aquest pacte també diríem s'esgota. Per tant, jo diria que hi ha una crisi amb un triple nivell, una crisi socioeconòmica. Per un cantó, a partir del 2008 tenim una crisi econòmica, comença una crisi monetària als Estats Units i es traslada en crisi real, crisi econòmica a Europa. Per tant, des del 2008 tenim aquesta crisi econòmica que a més es fa front des d'Europa amb unes polítiques d'austeritat que suposen una retallada de drets socials, però també suposa deixar d'aturar la maquinària econòmica. Per tant, ja es fan polítiques molt diferents d'aquelles polítiques keynesianes que deien que en moments de crisi s'ha d'augmentar la despesa pública per engegar la maquinària econòmica, per fomentar el creixement econòmic. Això no es produeix, al contrari. Per tant, tenim una crisi socioeconòmica, crisi econòmica junt amb unes polítiques d'austeritat que posen en dubte l'estat del benestar. Tenim una crisi, diríem, nacional. El model de les autonomies també es comença a esgotar i aquí també veiem de quina manera es respon a la construcció d'un nou estatut des de Catalunya i com el 2010 el Tribunal Constitucional diu que l'Estatut de Catalunya no va, buida de contingut a l'Estatut de Catalunya i per tant a partir d'aquell moment es desencadena tot un procés de mobilitzacions sobiranistes i jo crec que també identifiquen aquest esgotament de l'estat autonòmic. Penseu que no només és amb el tema de Catalunya aquest esgotament de l'estat autonòmic. Si preguntem, i això ho fa el CIS, pregunta quin model o quantes competències voldries per a la teva comunitat autònoma. La majoria de ciutadans de la majoria de comunitats autònomes de l'estat espanyol diuen que menys competències. Per tant, un procés de recentralització. En el cas del País Basc i Catalunya és completament el contrari. La majoria ciutadana el que estaria d'acord és amb un major nivell de competències i una voluntat de major d'autogovern. Hi ha dues comunitats autònomes, que és Galícia i Illes Balears, que els sembla bé. Per tant, només dues comunitats autònomes de tot l'estat espanyol estan majoritàriament a favor del model autonòmic actualment. Penseu que aquesta mateixa pregunta feta una dècada abans gaudia d'un consens generalitzat. Per tant, comença a esgotar-se aquest consens en el model autonòmic. Per Catalunya, però més enllà. Perquè el café para todos no li agrada a ningú. Ni unes autonomies ni les altres. Per tant, no és que només peti el model per Catalunya, peta pel conjunt del model. I un tercer element de crisi, que jo diria que és la crisi de política, la crisi de representació política. Té dues dimensions també. Per un costat, el sistema de partits de la transició, aquell sistema de partits que surt l'any 77 de les primeres eleccions generals, encara preconstitucionals, però són les que defineixen el sistema de partits. Aquell sistema de partits amb dos grans partits i un mig. En el seu moment, un gran partit de dreta, un gran partit d'esquerres i un mig que sempre ha sigut PC, després va ser Izquierda Unida. Aquest model de sistema de partits s'esgota també. Ara, recentment, veiem com s'està esquerdant. I l'altre element de la crisi política seria quins actors polítics s'organitzen i a quins actors polítics la ciutadania se sent més propera. I aquí estaríem, i aquí sí que podríem veure una mica els tres
grans actors que sempre hi ha hagut, que són els partits, bueno, sempre, des de fa 2 segles, des de la Revolució Francesa, els partits polítics, els moviments socials i els grups d'interès, com aquestes fronteres cada cop es van fent més poroses. O sigui, com teníem uns actors polítics molt definits, uns partits polítics, uns grups d'interès, uns moviments socials, i com aquestes diferències cada cop són més poroses i com sorgeixen també nous actors polítics, nous actors que són hibridacions. Les candidatures municipalistes que comencen a sorgir als anys 2000, què són, moviments socials o partits polítics? Bueno, depèn. En molts casos són formes d'organització social, tipus moviments socials, tipus col·lectius socials, que en un moment determinat decideixen presentar-se a eleccions. Deixen en aquest moment de ser moviments socials i passen a ser partits polítics? Bueno, sí i no. Possiblement es tracta d'actors polítics molt més complexes. Tenen alguns elements dels moviments socials, tenen alguns elements dels partits polítics. O un Barcelona en Comú, què és? Un partit polític o un moviment social? Aquí també podríem veure que la frontera és força porosa. Podemos respon al prototipo clàssic de partit polític? Aquí també podríem veure-hi elements de major complexitat. Per tant, aquest sistema polític i aquests actors polítics que durant, diríem, 3 dècades des de la transició política han generat consensos, ja a partir del 2010 veiem com tot això es comença a esquerdar. 2 elements claus d'aquest, diríem, esquerdament d'aquests consensos. El 15M del 2011 i el que comentava abans, les mobilitzacions sobiranistes a partir del 2010. Són les dues visualitzacions de que quelcom es trenca, les dues visualitzacions d'aquestes esquerdes en un model més o menys reeixit de la transició. Un model que ha funcionat perquè les majories ciutadanes l'han acceptat com a bon model, no vol dir que tothom l'hagi acceptat com a bon model, però a nivell majoritari s'acceptava com a model i això veiem que es comença a trencar. Aquí hi ha veiem que això genera esquerdes i el tema és en aquestes esquerdes i aquest trencament del model cap a on va. Sí que hi ha tot un debat sobre la taula de cap a on va. Detectem que hi ha una crisi en aquest triple nivell que us he dit, nacional, territorial, socioeconòmica i política. Això jo crec que des d'un punt de vista objectiu, gent de diferents colors polítics estaria d'acord que hi ha un trencament en aquests consensos, una crisi, i el tema sobre la taula és aquesta escletxa que s'ha obert, de quina manera aquest sistema es reconfigura. I aquí és la disputa que jo crec que s'identifica des de a partir del 2010 i sobretot 2011 amb el 15M i sobretot el que després són les polititzacions d'aquest descontentament, que poden ser a iniciatives municipalistes, moltes de les iniciatives municipalistes que arriben també a governar a les eleccions, sobretot a partir del 2015, arriben a governar. També aquesta politització d'aquest malestar, també l'element de Podem, l'element de les CUP
amb la complexitat jo diria que les CUP parteixen d'una aposta estrictament municipalista i després fan un salt a nivell català, a nivell del Parlament, però això serien diferents formes de politització d'aquest descontentament i la búsqueda d'una recomposició dels consensos, però ja diferents. Per això molts d'aquests actors parlen d'una segona transició, de dir, bueno, aquí s'ha trencat alguna cosa, però l'aposta és per una segona transició. Per tant, tot allò que no es va fer en la primera transició, anem-ho fent aquesta segona. Allà on no es va arribar en la primera transició, anem-ho fent la segona, però amb la complexitat que el context ha canviat. Penseu que a nivell europeu i a nivell internacional les regles de joc han canviat. O sigui, pensar només la política a nivell d'estat-nació no la podem pensar. La política d'austeritat marcada per la Unió Europea, sense tindre en compte la Unió Europea, se'ns escapa molta cosa. Sense tindre en compte les relacions internacionals, no entenem diferents lògiques. Ara el tema dels refugiats, aquí podríem començar a posar moltes coses sobre la taula, però aquesta idea de s'afegeixen canvis de context molt importants, i sobretot això a nivell d'Europa i a nivell internacional. Per tant, tenim aquest escenari, jo diria, molt complex, on està en disputa aquesta escletxa com s'omple, o aquesta reconfiguració d'aquest sistema, d'aquests consensos que s'estan trencant, cap a on van. Un Partit Popular, per exemple, per posar exemples amb actors polítics, segurament que les ments pensants del Partit Popular detecten clarament que hi ha aquest trencament, perquè la seva aposta és tanquem-ho des de dalt. Tanquem-ho des de dalt i fins i tot constitucionalitzem, com vam fer amb l'article 135, constitucionalitzem una priorització del pagament del deute per sobre de les polítiques socials i del que és la reactivació, polítiques de reactivació econòmica. Això és un model de canviar coses, o sigui, hi ha un trencament d'aquests consensos, canviar coses. Aquest model és canviem-ho per dalt i canviem-ho des d'una manera restrictiva. I jo crec que la disputa d'aquests anys és com es canvia, quin és el projecte de futur, per dalt o per baix, a favor de les majories socials o a favor d'unes minories. I aquí està la disputa. I la disputa pren diferents actors, pren diferents conteses, pren diferents escenaris, el carrer pren l'escenari de les institucions, però la disputa principal és cap a on va aquesta reorganització del sistema. Jo crec que aquest seria una mica l'escenari que jo crec que es dibuixa a partir del 2010. Però abans del 2010, i aquí és on volia anar i no m'enrotllaré gaire, abans del 2010 jo crec que passen coses, i passen coses interessants, i que sense aquestes coses que han passat, ara no podríem estar parlant d'aquesta disputa forta, de l'existència d'actors des de baix que disputen una sortida democràtica d'aquesta crisi, una sortida a favor de les majories socials. Sense el que ha passat abans, veiem el que està passant a molts països d'Europa, on el trencament d'aquests consensos està derivant a un creixement espantós de l'extrema dreta. Aquesta pot ser una sortida, no? I si no tenim, i aquí ja faig hipòtesis, i si no tenim nosaltres aquest escenari és perquè han passat coses abans i perquè l'acció política, els actors polítics també determinen el curs de la història. O sigui, hi ha un context, hem d'actuar en un context
però els contextos es canvien i el que és l'acció política canvia els cursos de la història. Per què tenim actors potents ara que siguin capaços de disputar aquesta batalla? Perquè abans han passat coses. I jo crec que la cosa més propera en el temps i també en l'espai geogràfic és com a partir dels 2000 el tema, les batalles municipals prenen força, i com a batalles municipals aquí poso des del moviment veïnal, ja des de principis dels 2000 hi ha un procés de renovació, reactivació del moviment veïnal en moltes ciutats. I això, a moltes ciutats, sobretot de la regió metropolitana, hi ha aquesta revitalització. Això passa a Catalunya, això passa a Madrid, això passa a Bilbao, això passa a les grans ciutats, jo crec, de tot l'estat espanyol. Hi ha un procés de revitalització, reactualització del moviment veïnal. I crec que hi ha esforços per part de moltes associacions de veïns, per part de federacions, per part de confederacions, de reactualitzar i donar importància a tot el que és la política de proximitat i des del municipi, des del moviment veïnal. També l'altre escenari són totes les candidatures municipalistes que es van creant i multiplicant a molts municipis, pobles i ciutats de Catalunya. Jo diria a partir del 2003 comencen a haver-hi algunes candidatures d'aquest tipus i 2007 en tenim i 2011 és una explosió de candidatures d'aquest tipus. Què són? Aquestes barreges, us comentava abans, de candidatures que podríem dir són partit polític, són moviments socials, estan ahí, tindrien característiques molt diferents. I què fan? Que jo crec que és molt rellevant i que expliquen on som, en part, hi ha més variables, però en part, és que aquestes candidatures, jo diria que el que fan és polititzar les arenes locals. El que fan és que en els municipis, en els plens dels ajuntaments, fins i tot en assemblees de joves, es torni a parlar de política des de la proximitat, de política municipal. I de política, no només de gestió. O sigui, es parlen de models de ciutat, es parlen de propostes, i això crec que té molt a veure amb l'entrada de candidatures noves a municipis. Jo, hi ha l'exemple que sempre poso, a Castellà, al ple de l'Ajuntament, no hi anava mai ningú. Al ple de l'Ajuntament hi havia, a més quan hi havia el Coromines, ell deia s'ha hagut això i tot el... excepte, em sembla, només hi havia oposició perquè tothom havia entrat al govern, un del PP i un d'iniciativa i tota la resta era govern. Per tant, no hi havia res a discutir, ningú anava a un ple, no hi havia tampoc projecte a discutir. En el moment que l'altra veu entra a l'Ajuntament, les sales de plens estan plenes cada dia i els 15 minuts de ple que es feien abans acaben sent 3 i 4 hores, que cansa amb tot perquè clar, el que podien fer en 15 minuts després els teníem 4 hores allà fent un ple i el que anava de regidor per cobrar el seu sou i en 15 minuts hi havia passat, estar-se 3 o 4 hores discutint sobre el model de ciutat, no. I jo crec que el que fan molt important és això, polititzen, tornen a posar el debat polític, la política, en el centre i a més l'allarguen, ja no la discussió sobre la política municipal es queda només en mans dels funcionaris, en mans de les agrupacions municipals dels partits. Es difon molt més, va molt més enllà. Col·lectius socials, col·lectius joves, discuteixen del model de ciutat. Jo crec que el segon element, jo crec que són 4 els elements que porten positius. El segon element és que es consolida un nou eix de conflicte. A més del conflicte de l'eix, diríem, dreta-esquerra,
a l'eix tradicional, de polítiques socioeconòmiques més de dreta o més d'esquerra, a l'eix nacional, que en el tema municipal l'eix nacional queda força afeblit, no és tan rellevant. Surt un nou eix que és el que podríem dir de radicalitat democràtica. I comença a ser important no només el que es fa, sinó també el com es fa. Per tant, comença a ser important tot el que té a veure amb la proximitat, amb la participació, amb la transparència. Per tant, no només fer coses bones, sinó fer-les bé. Per tant, buscar fórmules que tenen a veure també amb el com. Per tant, un nou eix de disputa que encara ens fa més complexes les arenes polítiques. Com hi ha més conflictivitat, hi ha més debat, jo crec que les institucions esdevenen més transparents. O sigui, el fet que hi hagin grups polítics, en un primer moment fiscalitzant, fa que les parets dels ajuntaments siguin més transparents, hagin de ser més transparents, es canvien les maneres de fer determinades coses que es feien de cara endins, d'alguna manera les institucions públiques han d'explicar-ho de cara a fora. I jo diria un quart element de coses que canvien, que això també ens explica en moments posteriors, és que els actors transformadors, partits i moviments aprenen coses noves. La gent que ve de col·lectius socials, de moviments socials, doncs aprèn a funcionar en la complexitat de les administracions. Es vivia molt bé, això algun cop ho diem, es vivia molt bé només des de fora, no? I quan entres a dins de les institucions, i aquí la Glòria, quan entres a les institucions veus que tot és molt més complex i per tant aprens a treballar en la complexitat. Aprens també des de dissenyar campanyes electorals fins a llegir les demandes de la ciutadania no organitzada, a aprendre a parlar amb un llenguatge més quotidià, més enllà del llenguatge més militant, d'un llenguatge més quotidià. Per tant, jo crec que la gent que ve de col·lectius socials, de moviments socials, aprèn coses, i jo crec que aquells partits que es situen en l'esquerra també aprenen coses, també els interpel·len, l'existència de nous actors els interpel·len, i una mica el que provoca és una certa obertura, no de tots, però una certa obertura d'aquests partits, una certa obertura cap a noves demandes, a noves formes de funcionar, fa canviar el funcionament d'agrupacions municipals de partits, la mera existència d'altres forces polítiques fa canviar la manera de funcionar. Per tant, jo crec que aquestes experiències més en el terreny municipal, diria això, el que són moviments veïnals i el que són candidatures municipalistes, aporten coses noves, aporten tot un nou coneixement, diríem, tot un background, una cultura política diferent, una cultura política molt més participativa, molt més complexa, i comencen a construir un teixit social i un teixit organitzatiu. Què passa? Que moltes apostes municipalistes, el que deien el 2007, el que deien el 2011 és això ho anirem construint a poc, sobretot 2007, anirem construint això a poc, anirem construint a poc des dels municipis una manera diferent de fer política, uns actors nous, unes noves demandes socials, i això anirem creixent a poc. Què passa? I torno ja al principi, i així lligo ja amb el principi de la xerrada. Què passa? Que irrompeix aquesta forta crisi econòmica, aquestes variables des de l'exterior
fan moure també els actors que treballaven a nivell municipal. I els actors socials i els actors polítics. I aquests canvis en el context, canvis en variables exteriors, aquesta forta crisi econòmica, aquestes retallades en l'estat del benestar, que el 2007 ningú se les esperava. Ningú s'esperava aquest gir a partir de la crisi econòmica, fa que des dels mateixos espais socials es comenci a pensar que no n'hi ha prou en fer el que s'ha fet fins al moment. I per tant comencen a haver-hi projectes més amplis que diuen hem d'anar a disputar el govern, no n'hi ha prou en tindre 2 regidors en un ajuntament. L'Ajuntament s'ha d'aconseguir el govern de l'Ajuntament per fer polítiques públiques diferents. I això passa a Sabadell, passa a Barcelona, passa a molts municipis, de dir ja no n'hi ha prou. Per tant, anem a pensar de quina manera podem construir espais amplis per aconseguir el govern. Què passa també? Què passa a la CUP? Diu, bueno, anem a fer un salt a nivell català. No només treballem en els municipis. Què passa? Ja rebobino una mica amb procés constituent. Procés constituent de la Teresa Forcades i l'Arcadi Oliveres, una mica el que ells diuen és comencem a agregar forces polítiques i socials diverses. O la irrupció de Podem en les eleccions europees. Hi ha una escletxa i Podem, l'anàlisi que fa és, els iniciadors de Podem és, hi ha una escletxa, aquesta escletxa que he dibuixat abans, ens agradaria anar molt lents i consolidar una estructura organitzativa forta, però l'escletxa és ara i d'aquí a 10 anys no hi serà. I per tant, l'aposta de Podem és muntar una màquina de guerra electoral i fer el cicle electoral que acabarà amb aquest 26J. Per tant, aquell treball, jo crec, anterior, aquest treball, diria, dels primers 10 anys en el terreny municipal, en el terreny de proximitat, té els seus efectes. O sigui, jo crec que sense aquest treball hi ha altres, però aquest treball, i anteriors, però aquest treball, vull posar l'exemple d'aquest més proper en el temps i en l'espai, sense aquest treball no explicaríem la disputa o les disputes polítiques que hi ha actualment. I bé, jo ho deixaria, si us sembla, una mica aquí, ho deixem una mica aquí, o una mica era fer aquest repàs d'aquesta situació actual, de crisis dels consensos de la transició, aquesta triple crisi nacional, socioeconòmica i política, deixar sobre la taula l'interrogant de quina manera es tornarà a tancar l'escletxa, des de dalt o des de baix, i cap a on anirà aquest tancament, quina direcció tindrà aquest tancament de l'escletxa, i com els actors que hi ha en joc actualment no s'expliquen d'un buit, sinó s'expliquen per existència prèvia d'una acumulació de processos polítics i socials. I si us sembla, ho dic. Molt bé. Gràcies. Bona tarda a tots i a totes. Havia pensat no allargar-me gaire, agrair que m'hagi deixat també aquest espai. De fet, una mica després de les intervencions dels altres dies i de la Gemma, és com havia pensat de fer una mica radiografia de la situació actual o del que em trobo quan arribem fa un any a l'equip de govern, i després intentar explicar les línies que estem treballant, amb les que volem treballar, intentar lligar-ho també amb les reflexions que he pogut extreure de les 3 sessions.
Bé, després de tot el context que ha fet la Gemma, doncs acabem l'actual equip de govern de l'Ajuntament, acabem aquí. Aleshores, la situació actual que ens trobem, parlo en temes de participació, si no podríem fer un altre seminari sencer. Introduir en aquest context, potser a nivell de Sabadell, que la situació en la que ens trobem és agreujada pel cas de corrupció que hi ha hagut i que per tant la situació de l'administració local és molt més desendreçada i molt més greu, amb una inèrcia que no és la que a nosaltres ens agradaria i que per tant costa de capgirar. Això, la situació actual, és que vaig demanar, la situació actual dels òrgans de participació que em trobo quan arribo, no és gaire gran, no cal veure els noms, sinó tots els quadrets són taules o consells o protocols o, vull dir, algun òrgan de participació. Tot i així, la ciutadania tenim la sensació que l'Ajuntament no ha fet participació, no té en compte l'opinió de la ciutadania i va fent per la seva banda ignorant totalment les necessitats reals que s'estan posant sobre la taula amb el debat públic que s'estava plantejant. Per tant, un dels primers reptes que tenim és com donem la volta a tot això. Dins d'aquesta realitat hi ha una diversitat de situacions, vull dir, hi ha consells que estan constituïts, n'hi ha que fa temps que no es reuneixen, n'hi ha que sí que es reuneixen però que només hi van 4, n'hi ha que formen part un número més elevat de gent però que la gent que hi va tampoc està contenta del funcionament i de la utilitat d'aquests, etc. Llavors, en diuen òrgans de participació, tot i que no es prenen decisions en aquests òrgans, no es prenen decisions ni vinculants ni no vinculants, vull dir, no es prenen decisions. I en alguns casos ni tan sols són consultius els òrgans, o es fa algun tipus de tertúlia, entenc. Aleshores, la percepció de la gent que ha anat participant en aquests òrgans més de primera mà és que acaben sent pols de poder per l'equip de govern de torn i que la ciutadania no té cap lloc més enllà d'anar allà i seure una cadira. També ens trobem que s'han dut a terme alguns processos participatius, com podria ser Plaça Espanya, el QE 2008, QE 2009, en temes de pressupostos. Són processos que han estat gestionats la gran part del procés a nivell extern. Dic a nivell extern, vull dir per empreses, tirats endavant per empreses externes i que hi ha hagut un vincle amb els tècnics, el personal de l'Ajuntament, però que no s'havia fet mai un procés en la seva totalitat, un procés participatiu gestionat totalment per l'equip, el personal tècnic del Departament de Participació. Per tant, amb aquesta realitat, després si voleu, si algú vol afegir alguna cosa més, segurament aquí hi ha gent que coneix moltes més coses de les que puc conèixer jo. Plantejo una mica quines són les línies que hem començat a treballar i en quin sentit pensem que hem d'anar caminant, i també m'agradaria deixar unes preguntes a l'aire de qüestions que també m'han anat sortint, no només en relació al seminari, sinó que, com deia l'Òscar l'altre dia al seminari, que cada 2 o 3 setmanes vas canviant l'opinió que tenies d'algunes coses o cap a on penses que hem de tirar, doncs a mi també em passa. En el marc de la participació ciutadana estem treballant des de tot l'equip de govern, estem treballant el pla de mandat que en breu farem públic, que parteix de l'acord de govern que es va signar quan es va consolidar l'equip de govern actual. Aleshores, dins de la participació ciutadana podríem tenir, com diria, 3 potes, dic només en l'àmbit de la participació, com la participació ciutadana com a tal, la participació més interna de l'Ajuntament, que també és tot un altre àmbit, que potser no tocaria avui, però participació interna vull dir de tots els treballadors i treballadores de l'Ajuntament, i la participació més comunitària, més en plans integrals i comunitaris. Dins de la participació ciutadana, doncs,
s'està elaborant el pla de participació, definim una mica el marc conceptual que haurem de compartir des de la política municipal, quin és el concepte de participació que entenem i per tant que hagi de ser compartit per tots els departaments, per tot l'Ajuntament, i en aquest sentit també hem creat un òrgan de coordinació interna per poder treballar transversalment tot l'àmbit de la participació, donat que hi ha molts consells sectorials o molts òrgans que són d'àmbits concrets que a dia d'avui no estaven centralitzats, com si diguessin, en el departament. Un dels reptes més importants és obrir aquest debat públic sobre quins han de ser els mecanismes de participació. Sobretot, el que hi ha més candent és el tema dels consells de districte i aquest és un debat que s'ha d'obrir. Estem treballant internament com l'obrim, però sí que aquí podem obrir el meló, no entraré en la concreció, però sí que s'haurà de tenir el debat i haurem d'intentar també tenir-lo amb la major participació possible, o sigui, intentant recollir tant quina és l'opinió que té la ciutadania de com han de ser aquests òrgans, quines funcions han de tenir, quins objectius i també quin és el grau de corresponsabilitat que té la gent per poder exigir certs òrgans i que per tant exigeixen una implicació, un grau d'implicació més alt del que la ciutadania tenia fins ara. En aquest sentit, hem de treballar per potenciar espais físics de relació i participació, repensar tot el model dels centres cívics, suposo que ja més o menys tothom ho sap, és Vox Populi, revisar el tema del reglament de cessió de locals de les entitats i en aquest sentit intentar canviar la relació que l'Ajuntament fins ara tenia tant amb la ciutadania com amb les entitats, que podria ser una sensació clientelar i canviar tota aquesta relació no serà fàcil. Dic no serà fàcil perquè molta gent està molt acostumada, almenys ho dic pel que m'he trobat, està molt acostumada a o que hay de lo mío o soluciona'm el meu petit problema que només m'afecta a mi, en comptes d'intentar. I també la resposta que es dona, almenys que es donava des de l'Ajuntament, era intento solucionar ràpidament i que no passin molts dies aquell problema que té aquella persona, en concret sense potser anar més enllà i mirar quins altres agents estan afectats, si hi ha més veïns i veïnes que tenen el mateix problema o també els afecta, i intentar trobar mecanismes de resolució dels conflictes amb una mirada més comunitària. I per tant impulsar metodologies participatives que poden anar des de processos participatius, debats públics, audiències públiques, consultes ciutadanes que plantejaven també en la sessió de democràcia directa. En aquest sentit seria una mica, deixo les línies generals, després si cadascú vol preguntar coses o vol incidir en algun tema, doncs que ho faci. L'altra part que jo penso que és molt important també és el tema de la participació comunitària i de com establim aquests plans d'intervenció comunitària que no quedin en res o que no acabin sent bolets, que duren 6 mesos perquè tenim una subvenció de no sé on, l'implementem en un barri però al cap de 6 mesos traiem aquells diners, aquells recursos i per tant aquell inici que s'havia, aquell procés o aquell programa deixa d'existir i tornem a estar igual, sinó treballar per fomentar des de l'Ajuntament que la ciutadania s'organitzi per elaborar projectes comunitaris, podria ser facilitant materials o facilitant equips tècnics perquè uns veïns puguin organitzar-se i dinamitzar diferent una plaça d'un barri en concret, crear taules interdisciplinars, estic posant exemples, no és que només ens centrem en això, crear taules interdisciplinars de salut per treballar més en salut comunitària en certs barris que potser hi ha una taxa d'usuaris o usuàries amb temes de salut mental, amb atur de llarga durada i que potser poden establir-se treballs transversals amb les entitats i el teixit associatiu del barri, hi ha experiències a altres municipis, a altres
altres llocs que ens han vingut a explicar en algunes ocasions i que són molt interessants. Vull dir, penso que aquest tipus de participació genera vincles i llaços entre la ciutadania, el teixit associatiu organitzat i facilitar que la gent s'empoderi i s'autoorganitzi és un tipus de participació que al final no acaba depenent de quin equip de govern tinguem, sinó que són espais de participació que queden presents independentment de qui hi hagi a la institució i que per tant generen una força molt més gran. En aquest sentit, una de les preguntes a l'aire que volia deixar i que m'havia sorgit arran de les sessions que hem estat fent és, no sé com plantejar-ho, no sé, he tingut com la sensació que de vegades és molt més fàcil forçar o fer que passin alguns processos participatius, alguns debats públics o fins i tot desmuntar òrgans que ja existeixen de participació. Tinc la sensació, almenys així m'ha vingut al cap després d'aquests dies, que podria ser molt més fàcil generar-ho des del carrer que no pas des de la institució, això. Potser sí que és perquè, com deia la Gemma, a vegades ens és molt més fàcil de pensar com ho fas des de fora i no pensar com ho fas des de dins, però sí que pensava que, no sé, si jo ara per exemple em presento demà en decretazo, desapareixen els consells de districte, no sé fins a quin punt serviria per obrir el debat públic de si realment els barris necessiten i la gent dels barris volen uns òrgans reals, vinculants, que es tinguin en compte, que creïn ells i que no estiguin polititzats. Bé, era una pregunta a l'aire. I després una altra pregunta a l'aire que també m'ha suscitat és com treballàvem des de la perspectiva de gènere per una banda i des de la perspectiva més intergeneracional o juvenil, que la gent acabi participant tant d'aquests debats públics com d'aquests òrgans que potser s'han de reformular però que en certa mesura alguns han d'existir, doncs com podíem treballar això, la perspectiva de gènere, ja que ens hem trobat que en molts d'aquests espais sempre hi ha majoria d'homes i a nivell de mitjana d'edat no cal que digui res perquè diria que sóc la més jove de la sala. Però no és culpa nostra, No ho deia per això, però ho deia per si algú té una... Vull dir, si hi ha idees, doncs... A la taula hi ha majoria de la Sí, és el primer dia. La taula és jove, I ja està, jo deixaria aquí. Bé, doncs, jo us presentaria les conclusions. Com que avui és una sessió una mica diferent a les 3 anteriors, explicarem una mica breument l'origen i el perquè d'aquest model de seminari, que probablement el anem repetint, com ha dit el Manolo, al començament. Tal com ell deia, aquest és un seminari que volem continuar altres anys amb la idea d'anar repensant Sabadell diferents àmbits i en aquest sentit aquest és l'objectiu i per això és que ens vam adreçar no com aquest acte, un acte obert a tothom amb publicitat, que és com acostumem a treballar amb la Universitat Popular, a base de xerrades, excepte amb algun taller, que llavors per les dimensions de vegades del contingut ha de ser tancat. Aquesta vegada ens vam adreçar a diferents entitats, de les quals molts esteu aquí, amb la idea aquesta de facilitar i donar aquesta oportunitat que gent que normalment o no treballa junta o no es coneix junta, perquè tots tenim tendència, com s'ha vist després en les diferents sessions, a anar amb la gent que tens més afinitat, doncs propiciar aquest espai. Val a dir que s'ha convidat a diferents entitats, algunes no han pogut venir, altres han declinat, altres simplement no els deu haver interessat, però hem tingut molt bona resposta i estem molt contents de tota la gent que ha participat molt activament. Aquí teniu el llistat, ha participat, com veieu, la Glòria com a representant de l'àrea de participació, l'Assemblea Nacional, la coordinadora Un altre món és possible, MUs, la Fundació Basquí Cardellac,
la FAB, l'Observatori Ciutadà Municipal, l'Òmnium, la Plataforma Sabadell Lliure de Corrupció, el Procés Constituent, la cooperativa Som Energia i la pròpia Universitat Popular. I després, a nivell personal, encara que pugui semblar que pot semblar una mica de contradicció, però no ho és, persones que enteníem que a nivell personal tenien interès i coses a aportar, i aquí tenim, doncs, per ordre alfabètic, el Pau Avellaneda, el Francesc Galofré, el Miguel Lopera i la Rosa Josep. Bé, com ho hem fet això? Primer de tot vam estar pensant quins serien els temes que podien ser d'interès. Ens vam decidir molt ràpidament per la qüestió de la participació per començar, en part perquè coneixíem l'obra dels 3 ponents que ens han ajudat, l'Òscar Rebollo, Fernando Pindado i el Quim Brugué. Vam demanar una mica de suport al mateix Òscar Rebollo, que ens va ajudar molt, i ens va ajudar ell mateix a després també poder seleccionar entre els ponents, i va ser el que ens va recomanar allò que després han repetit diferents ponents. Si voleu que vingui determinades entitats o determinades persones, les heu d'anar a buscar. D'una sessió per l'altra, enviar el resum, les persones que tenien alguna esmena l'han enviat i s'ha quedat incorporat en els mateixos resums, i després ha incidit, si és que era el cas, en les conclusions provisionals que vam enviar dissabte, em penso. I aquesta és una mica la metodologia que hem utilitzat. Què farem ara? Doncs el que fem ara és presentar una síntesi de les conclusions, que eren moltes que heu anat rebent. O sigui, nosaltres vam enviar gairebé 30 conclusions, 7, 8, 10 per sessió. Tenim aquí la democràcia representativa, que bàsicament la seva funció seria escollir els representants, la democràcia directa, que pretén arribar a que cada una de les persones sense mediació pugui prendre decisions, i del que s'ha parlat més aquí és de referèndums i consultes, i la democràcia deliberativa seria els espais per anar obrint debats a fi i efecte de tenir opinions més contrastades i més informades. Això seria com l'eix central del que s'ha anat debatent en aquestes sessions. Per cada una d'aquestes dimensions de la democràcia, com hem comentat en l'esquema anterior, doncs en la democràcia representativa fonamentalment s'escullen representants, siguin pel govern o pel Consell de Districte. En la democràcia directa, la idea de consultes i referèndums aquí no hi ha pràctica, no tenim ni costum, ni tradició, ni pràctica, però ens van parlar molt de Suïssa, que és un model en què cada 3 mesos sembla ser que convoquen un referèndum que a més és vinculant. I en la democràcia deliberativa sí que hi ha aquí una certa experiència i una certa tradició. La persona o persones o entitats que convoquen o estructuren això han de centrar el debat. Un segon punt o una segona pota seria escoltar i dialogar a tothom, que és el que dèiem al començament. Si vols que hi hagi diversitat i pluralitat, s'ha d'anar a buscar, perquè si no se sent convocada la gent que és més com tu, i tu també tens tendència a reunir-te amb aquells que són més com tu mateix, no? I llavors és més fàcil, naturalment. I 3, no sé si era el Quim o l'Òscar, que deia a vegades un no pot acceptar tot allò que ha sortit de propostes, fins i tot s'hi pot negar si va en contra del seu propi programa, perquè es diu, bueno, a partir d'ara reimplantarem la pena de mort. Per posar un exemple, per molt participatiu que hagi sigut això, segurament serà que no? Però ell deia, el que no es pot és contestar de qualsevol manera, o no contestar o contestar de qualsevol manera. Per tant, encara que un no pugui acceptar, ara això de la pena de mort que tot dic exagerat, no? Però ja s'entén la idea. Però com a mínim s'han de donar respostes clares, honestes i assegurar-se de corregir. Si allunyes el debat de la solució, és a dir, del resultat, fins i tot pot tenir més qualitat democràtica perquè no se sent manipulat en el sentit de la immediatesa de la decisió. Malgrat això, i aquí va haver molt debat, i no sé si va haver un acord total, tothom entenia que sí, que necessàriament tots els debats no tenen per què portar a un acord conjunt, donat que la societat és diversa, la societat és plural, i si anem a buscar aquesta diversitat i aquesta pluralitat, doncs també ho serà. La cosa va quedar com que els ponents ho tenien molt clar i alguns de la sala també i alguns potser no tant. Però una de les idees aquesta de que allunyar el debat de la presa de decisions, ells insistien molt en que pot millorar-ne la qualitat democràtica.
Una altra idea que va sortir també molt en les diferents sessions és que perquè hi hagi una verdadera participació, donat que sembla que no hi ha molta tradició democràtica, donat que tenim una democràcia curta, i tampoc ni les famílies, dèiem, ni les escoles participen molt d'això, doncs deia que es necessitava formació. Aquesta formació havia d'estar en tots els àmbits, a la família, a l'escola, al carrer, a la societat. I ja anàvem concloent les terceres sessions, es va parlar molt de que l'àmbit municipal era un espai idoni. I també volíem acabar amb preguntes obertes, deixant-ho una mica en l'aire, algunes afirmacions com més dures que s'havien dit i que no sabíem si hi havia consens suficient com per donar-les en forma d'afirmació. Era aquella idea que es va dir al començament de si hi havia un dèficit de ciutadania, de fet el ponent ho va afirmar, hi havia un dèficit de ciutadania, nosaltres ho volíem deixar aquí obert també per propiciar el debat. En aquesta mateixa línia, si hi ha més oferta que demanda, si a vegades els que estan al davant de les entitats o de les institucions tenen més capacitat de generar participació que la que realment sembla ser que la gent està disposada a acceptar. I en aquesta també mateixa línia, per acabar, si teníem més mentalitat de clients que no de ciutadans. I dit això, doncs podíem obrir-ho.